Bona nit. Avui parlarem d'una promesa feta el dilluns de Pasqua i que ja ha estat incomplerta dues vegades. És la construcció dels accessos tant ferroviaris com viaris al Port de Barcelona. En ple dilluns de Pasqua, festiu a Catalunya, però en canvi laborable a Madrid, es van reunir a Catalunya en una minicimera la ministra de Foment, Ana Pastor, el conseller de Territori i de la Generalitat de Catalunya, Santi Vila, i el president de l'autoritat portuària, Sixte Cambra. L'objecte de la reunió, arrencar d'una vegada per totes de Madrid el compromís d'acabar els accessos viaris i ferroviaris als nous molls del port ampliat de Barcelona. La ministra Pastor va prometre als seus interlocutors catalans que aquest estiu es resoldrà per fi el concurs per fer els 10 quilòmetres d'autovia per a camions entre Cornellà i el mar. El conseller Vila, optimista ell sembla de mena, va piular directament a Twitter que les obres començarien aquest mes de setembre. Pel que fa als accessos ferroviaris, Foment ja ha esquilat el projecte que li havien presentat des de Catalunya i ha afirmat que aquesta versió, podríem dir-ne de butxaca, del projecte del tren de mercaderies podria sortir a concurs a finals d'any. Foment aprofitarà la via de mercaderies que van construir Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya i que ha pagat al port, aportant-hi 60 milions d'euros. En realitat, però, el port no havia de pagar res, perquè entre Foment i Adif s'havien de fer càrrec del cost de les obres, que pujava fins a 120 milions d'euros. La realitat va ser una altra. Malgrat tot, els catalans som de bona pasta i m'atreviria a dir que de massa bona fe. El concurs que la ministra diu que resoldrà a l'estiu estava contemplat al Pla del Delta de 1994. Sí, tot just fa 10 anys. El tren arribarà amb retard i Renfe farà una altra nova marca històrica de retard. Posteriorment, després d'aquell any 1994, aquesta mateixa obra s'havia d'aprovar el 2004 i encara més, el 2012, la van tornar a prometre. Aquella vegada, aquell any, fa 2 anys, la mateixa ministra Pastor va anunciar que la cosa estava feta i que la licitació era del tot immediata. Amb molt bon criteri, deia el poeta nord-americà Ezra Pound, quan un home treix la seva paraula, no val res. I nosaltres hi podríem afegir. Quan val la paraula de qui l'ha traïda diverses vegades? Bona nit.